Contes clàssics. Els tres desitjos. Hi havia una vegada un llenyataire i la seva dona que vivien en una petita cabana al bosc. Eren molt pobres i havien de treballar de sol a sol només per poder menjar. El llenyataire es queixava del mal que li feia l'esquena. «Estic fart de treballar tant!» La seva dona es queixava del mal que li feien els peus. Si tinguéssim una mica de sort, només una mica, per tenir una vida millor. Com cada matí, el llenyataire va anar al bosc a tallar llenya. Va trobar un roure ben gros i va alçar la destral per tallar-lo. Quiet, sisplau, no em tallis l'arbre. Al llenyataire li va semblar que s'ho imaginava. Va alçar la destral altre cop. Sisplau, t'ho prego. D'un forat que hi havia al tronc en va sortir un ésser ben curiós. El llenyataire es va fer enrere sorprès. Era un elf del bosc i l'arbre era casa seva. L'elf li va demanar que no li tallés l'arbre, però el llenyataire va dir que ho havia de fer perquè la seva dona menjava molt i un arbre tan bo li donaria diners per comprar menjar per tota una setmana. L'elf es va aferrar al seu arbre desesperat i va proposar un tracte al llenyataire. Si em promets que no tallaràs l'arbre on visc, us concediré 3 desitjos a tu i a la teva dona. Els 3 desitjos que vulgueu. Digues el que desitges en veu alta i tindràs allò que vols. El llenyataire estava entusiasmat. Sabia que acabava de fer un bon tracte. Va deixar caure la destral i va córrer cap a casa a explicar a la seva dona la sort que havien tingut. L'elf del bosc es va sentir molt alleujat. Quan va arribar a la cabana, el llenyataire va entrar corrents i li va dir a la seva dona que la sort per fi els somreia i tots dos van començar a saltar i a ballar d'alegria. 3 desitjos fabulosos. Podem demanar el que vulguem. Finalment es van calmar i es van asseure a menjar la sopeta d'herbes que prenien cada dia. Van decidir que era millor prendre-s'ho amb calma, pensar-s'ho bé i escollir els 3 desitjos amb molt de compte. El llenyataire va pensar en les coses que podria demanar. Una gran mansió per viure-hi, sacs d'or, cavalls magnífics. La seva dona també va pensar en tot de coses fabuloses. Es va imaginar vestint-se amb roba de la bona i fent àpats esplèndids. I quan va pensar en menjar, es va precipitar. Tant de bo tinguéssim 2 salsitxes ben suculentes per celebrar-ho. Tan bon punt va haver acabat de dir-ho, una llum enlluernadora i una rialla ben sorollosa van inundar la cabana. Quan el llenyataire i la seva dona van obrir els ulls, van veure 2 salsitxes sobre la taula. La dona es va adonar de seguida de l'error que havia comès. De totes les coses del món que podia desitjar, havia escollit un parell de salsitxes. El llenyataire es va enfadar molt amb ella per haver malgastat un desig. Burra! Tant de bo se't clavessin els forats del nas, aquestes salsitxes! Immediatament va haver-hi una explosió de llum i es va sentir una rialla èlfica. I de cop les salsitxes van volar i es van ficar al nas de la dona. I ara qui és el burro? Has malgastat el nostre segon desig. El llenyataire estava desesperat. Ho sento. Mort de vergonya, es va acostar a la seva dona per treure-li les salsitxes del nas, però no volien sortir. El llenyataire va intentar-ho amb tot. Pinces, tenalles, la destral de recanvi, va provar d'estirar-les amb totes les seves forces, però les salsitxes estaven encastades. El llenyataire i la seva dona van caure a terra exhausts. Encara els quedava un desig. Van pensar a demanar joies precioses i sacs plens d'or. Però encara que visquessin en una gran mansió i portessin roba bona, la dona del llenyataire seguiria tenint 2 salsitxes entaforades al nas i serien la riota del poble. La dona va mirar el seu marit. Què podien fer? El llenyataire va sospirar i va prendre una decisió. Tant de bo les salsitxes no estiguessin entaforades al nas de la meva dona. De sobte, les salsitxes van caure sobre la taula. El llenyataire i la seva dona les van mirar amb tristesa. Sabien que aquelles salsitxes eren tot el que els quedava de l'únic cop de sort que havien tingut mai. Només podien fer una cosa. Fregim les salsitxes. I així ho van fer. I és més, les salsitxes eren la mar de bones. Aquell elf les havia triat bé. La dona del llenyataire va fer un petonàs al seu marit. Estava contenta que hagués utilitzat l'últim desig per ajudar-la. I encara que en el futur els toqués menjar només sopa, almenys no li penjarien 2 salsitxes del nas. I si això no és bona sort, no sé pas què és.